Les instal·lacions de tir al plat del Pla de l'Ovella d'Ascó va ser l'escenari del campionat territorial de Compaq Sporting. En aquest campionat hi havia un total de 17 tiradors de la delegació territorial de Terres de l'Ebre. El campionat va començar als voltants de les 10 del matí, amb la primera ronda, de la qual Beltrán va ser el guanyador amb 22 plats trencats de 25. Els segons classificats van estar empatats a plats trencats, i aquests van ser Ortiz, Fibla, Edo, Gauchacs, Arqués i Ramírez. La segona ronda ja era la definitiva per saber qui de tots aquests seria el campió d'aquest campionat. Ortiz va ser el guanyador d'aquesta ronda després de trencar un total de 24 plats. El segon classificat va ser Ostalot amb 23 plats, mentre que Beltrán i Fibla van ser tercers empatats a 22 plats. En la general, comptant les dues tirades, el guanyador va ser Ortiz amb 25 plats de 50. El segon classificat va ser Beltrán amb 44 plats de 50 i el tercer classificat es va tenir de decidir per desempat. Fibla i Ostalot van empatar 43 plats de 50 i es va tenir que anar a una ronda extra. En aquesta ronda, Fibla es va imposar per 18 plats per 12 plats Ostalot, per la qual Ortiz va ser qui va pujar al tercer calaix del podi. Gran matí de tir que es va viure a les instal·lacions del Club Tir Pla de l'Ovella d'Ascó. I Antonio Ramírez, 21. Vale? De jutges faran Ramírez i Gerard Montañola. Yo,
Va! Espera un moment, espera un moment. Va! A buscarlo. Gracias.